És la producció d'Esdèmona que utilitza el llenguatge del circ per explicar aquesta història shakespeariana. Així ha engegat la 25a edició del Trapezi a Reus amb aquest espectacle i l'obra Random, que explora situacions teatrals fins als seus límits, però amb molta naturalitat. El Trapezi ha retornat amb força, amb una programació d'actes presencials de la mà d'una trentena de companyies, la majoria catalanes, tot i que també n'hi ha d'estatals. Algunes de les actuacions ja tenen les entrades exaurides, com Mort de riure, de Los Galindos o Veus que no veus, de la ballenca Pepa Plana. D'altra banda, les jornades professionals combinen el format presencial i el virtual, com l'any passat, per establir el punt de trobada entre programadors i artistes. Aquest 2021 la fira s'ha adaptat a la pandèmia, ha ampliat els dies dels espectacles per evitar aglomeracions i també s'han incorporat nous espais. Són 5 dies fins aquest diumenge, amb Reus com a epicentre del circ contemporani actual.